Gimnàs de la platja de Cabo San Lucas, les 6:14 del matí. Mireu! Massa muscular. Beverly Hills, les 3:01 de la tarda. Val haver de caminar. Que som a Beverly Hills. Tothom se'n riurà si ens veuen. Així fem una mica d'exercici, dona. No deus voler anar al gimnàs en cotxe? Doncs mira, sí. Ja era hora que obrissin un gimnàs a prop de casa. Sí, jo ja els tinc avorrits, els altres 5. Ostres! Quina passada! Mireu quines màquines més guapes que tenen. I tot és ultramodern. Fins i tot hi ha una màquina pels músculs de la cara. Ai, tinc un dilema. I greu, no sé quina roba m'he de posar. Però què fas? Res. He d'anar de conjunt amb la decoració del gimnàs. Ja el tinc, aquest color em quedarà de primera. Tu què hi dius, Àlex? Que em sents? Què li agafa ara? Encara no ha començat a fer exercici i ja va tota suada. Que guapo que és. Guapo, no, guapíssim. I està quadradíssim. No t'ho creuràs, però diria que el teu príncep musculós t'ha mirat. Et deus haver passat una mica fent exercici. Té, beu una mica d'aigua. Gràcies. Em dic Raymond, treballo aquí, al gimnàs. Jo em dic Àlex i una mica d'ajuda m'aniria molt bé. Ah, sí? Doncs va, quan ens hi posem? No ho hauria dit mai que això de desmaiar-se funcionés tan bé. Ai! Ai! Ha sigut la millor sessió de màquines de la meva vida. Deus voler dir la pitjor. Va, Àlex, que ens n'anem a la dutxa. Però si encara no he acabat, en Raymond m'està ensenyant un munt de coses superdivertides. Ho sabíeu que hi ha una dita que diu que per lluir s'ha de patir? Molt interessant. Però tenim pressa, que hem d'anar a fer els deures. Sí, jo ja m'he posat tots els modelets que portava a la bossa. Ho hem de deixar córrer per avui, però segur que ens veurem aviat. Oh, aquesta nit hi ha una competició de culturisme aquí, al gimnàs. Per què no vens a veure'm competir? Sí! Ai, ui! Ja ho crec que vindrà. Fins després! Vinga, explica. I ni se t'acudeixi deixar-te cap detall. Ho volem saber tot ara mateix. I amb pèls i senyals. Sí, vinga, comença. Com és aquest noi? Us ho diré amb una sola paraula. És... Increïble! M'alegro que t'hagi agradat el viatget. No parlava del viatget, precisament. És que té un nòvio que és culturista. I, per cert, vostè ens ha interromput quan ens anava a explicar tot el que han fet. Em sap greu que no hagueu pogut acabar, però és que això és molt urgent. Hi ha hagut una alteració de l'ordre públic a la platja de Cabo San Lucas, concretament en un gimnàs a l'aire lliure. Què ha passat exactament? Pel que sembla, una mena de monstre està atemorint la gent de la zona. Un monstre? Ens ha interromput mentre xafardejàvem per un monstre de no res? Oh, sembla mentida. No en tenim cap descripció precisa, no sabem a què us enfrontareu, val més que aneu equipades. Gladys, Distribució de dispositius. teniu l'equipament de sempre, i a més, xiclets amb càrrega d'oxigen, tiretes emissores de senyal de localització i pintallavis superenganxós, i un dispositiu nou.
Borles d'empolvorar-se en funció d'electroxoc. Estareu ben maques i elèctriques. Tenen 20.000 volts de potència. Et serviran per seduir en Rayman. Però què dius? Ja li agrado jo, en Rayman. No ho necessito per res, això. Que tingueu sort, noies! Es veu força tranquil·la, la platja. Segons com tu miris. Aquestes zones són una passada. Per què no deixem les motxilles i fem una mica de surf? Oh! Val més que ho deixem per més endavant, això. Hi ha un paio que està destrossant el gimnàs. Ostres, però què li passa, a aquest? No ho sé, però li hem de parar els peus abans no ho deixi tot fet miques. Li faria res escoltar-me un moment, sisplau? No és per res, però crec que ha arribat l'hora de deixar de fer exercici i anar cap a la dutxa. Ja he intentat ser amable. Doncs es veu que no li agrada l'amabilitat. Va, agafem-lo! Tu tranquil·la, que jo et salvaré! Sí que pot ser útil un carret de gelats. Doncs hauries de veure el que es pot fer amb un carret de caputxines. Oh! Ui, un gelat de maduixa plàtan i moca! Ja en començo a estar més catipa d'aquest monstre dels músculs. Ja ho diu el senyal, prohibit barallar-se a la platja. Ostres! Què? T'has fet mal? Mal no, però aquell monstre m'ha deixat plena de baves. Quin fàstic, i segur que tenen microbis. On són les dutxes? Espera't, no et rentis encara. Podrien ser una pista. A més d'haver-me mossegat, ha fugit. Que es prepari quan me'l trobi. No t'ho prenguis així, dona. Pensa que si ens afanyem encara arribarem a temps a la competició d'en Rayman. Ho sento, però jo no vaig enlloc sense dutxar-me! Aquí, mireu! Molt bé! Ai, ai! Ostres! Això és la Glòria! Està ple de nois guapíssims! Vaig a veure en Rayman. Oh, Àlex, que bé que hagis vingut. Hauries de tastar aquestes barretes. Me n'han regalat una capsa plena. Són boníssimes. No, ara no, gràcies. Me'n vaig, que la competició està a punt de començar. Que tinguis sort! Oh. Oi, que és encantador, en Rayman? Doncs mira, depèn una mica del que entenguis tu per encantador. Ja hi tornem a ser. Vinga, hem d'impedir que ho destrossi tot. Procureu no fer-li mal! Farem el que podrem.
Opció. Ja se'ns n'han escapat 2. Comencem a perdre facultats. Està clar que això de fer exercici no és bo pel cos. No patiu perquè li he enganxat una tireta per localitzar-lo. No us devíeu pensar que el deixaria escapar tan fàcilment, un pretendent, oi? Així m'agrada. Val més que truquem en Jerry i li fem saber el que ha passat. Hola, noies. Hi ha res de nou? Un altre armari que s'ha tornat boig. Perdó, no t'ho prenguis malament. Doncs jo tinc una informació que us pot ser útil. He analitzat la saliva del braç de la Clover. No m'hi faci pensar, sisplau. L'ADN concorda amb el d'un culturista que li diuen Bobby al quadrat i he trobat restes de xocolata barrejades amb una substància per guanyar massa muscular. Ara que penso, en Rayman menjava una barreta de xocolata abans de tornar-se boig. Mireu, l'embolcall! Per la massa muscular. Qui deu ser aquest paio? És l'Ulrich Wernerstein. Va ser Mr. Moon el 1977. Oh, i tu com ho saps? Quina pregunta. Jo sé qui són tots els homes guapos i famosos del món. A la base de dades no hi ha res que cridi l'atenció. Va deixar la competició ja fa anys i des de llavors que no se n'ha sabut res més. No us amoïneu. Tinc el pressentiment que en Rayman ens portarà fins a en Wernerstein. Alps austríacs, les 10:25 del matí. Quin tros de casa. Ideal si t'agrada viure sol com un mussol. Com ens ho farem per entrar-hi? Per les finestres? No, hi ha un munt de càmeres de seguretat i de làsers. I per la porta del darrere? No, ho sento, no vull que mosseguin 2 cops en un dia. Teniu ganes de nedar una mica? Ja sabem per on entrarem. Té gust de menta. Esperem que almenys l'oxigen duri més que el gust. Caram, que modest. Ja sé que no sóc psiquiatre, però jo diria que aquest paio és una mica egocèntric. Rayman! No pateixis, que de seguida et traurem una mica de paciència. Ostres, vols dir que no s'ha engreixat una mica massa el teu nòvio? Ai, què passa ara? No ho sé, però hauríem de córrer. Més de pressa. No puc. Jo tampoc, les cames em fan figa. Com va això, noies? Ulrich, què li has fet, en Rayman? Després d'haver-me passat anys apartat del món del culturisme, he començat a preparar la meva reaparició. I per assegurar-me la victòria, penso eliminar tots els competidors que tinc. He enviat mostres gratuïtes de les meves barretes als culturistes més importants. Quan en mengen una, s'hi enganxen i no pararan de menjar-ne fins que explotin. Per què no les tasteu vosaltres també? Ara, si em perdoneu, vaig a supervisar la producció de les noves barretes. Tindran un èxit enorme! Ho agafeu enorme! Quin sentit de l'humor que tinc! Què és això? Què ens vol fer ara, aquest sonat? Se'n recordeu dels exercicis dels músculs de la cara que hem fet al gimnàs? Per fer-lo s'ha de riure i no crec que ara sigui el moment. Si fem un esforç i riem amb prou força, amb una mica de sort ens alliberarem de la màquina. Ho deus dir de broma, oi? Intentem-ho!
pintallavis, però és pel seu bé. És perfecte! I tant! A més, aquest color els hi queda molt bé a tots dos. Per alguna cosa havien de servir totes les hores que m'he passat al saló de bellesa, no? Som-hi! Vaja, sou més fortes i espavilades del que m'havia pensat. Sort que tinc reforços. Reforços? Tots aquests culturistes han tingut la mala sort de tastar les meves barretes i de seguida han vingut a buscar-ne més. Saben que quan s'hagin desfet de vosaltres els n'hi donaré tantes com vulguin. Penseu una cosa, que com més grossos són, més dura és la caiguda. I tant! A mi em sembla que com més grossos són, més fort peguen. Ja sé què farem. No em fa gens de gràcia, però potser així no acabarem esclafades. Cobriu-me! Ui, no m'hauria imaginat mai que ho faria, això. Es pot saber què fas? És l'única manera que se m'acut de tenir aquests armaris a ratlla. Perdràs els estreps com ells! Si feu servir això, no! Mireu quins músculs que tinc. Àlex! Ai, em sembla que ja no és ben bé l'Àlex. Potser convé que li recordem qui són els dolents. Prou! Ha arribat l'hora de controlar aquest monstre. Oh, és genial! L'Àlex és invencible! Què fas? Com t'atreveixes a atacar-me? Jo t'he creat! Tu t'ho has buscat! L'Àlex pica fort. Vinga, que tu ets molt més home que ell. Ui, m'ha fet mal a mi i tot. Prou, digueu-li que em deixi estar! Què has dit? No t'he sentit bé. Feu-la parar! Jo no he sentit, sisplau. Sisplau! No sé si en tenim prou. Va, sisplau, per favor, us ho suplico! Només perquè ens ho has demanat com Déu mana, que consti. Quan trigaré a tornar a ser normal? No ho sé, segur. Un parell de setmanetes, potser. Què? Hola, Àlex. Et volia donar les gràcies per haver-me salvat. No, i ara no ha sigut res, home. Ho tornaria a fer. Encantada. Sí, ja, però jo diria que això nostre no funcionaria. Què? I per què?
Sempre m'han fet no sé què, les noies més quadrades que jo. Ho sento. Més quadrades! Per què m'han de passar? No t'esveris, dona, i no pateixis que trigaràs a veure'l. Sí, perquè estàs tan quadrada